tarda no vull pagar. Deixa'm el DNI, sisplau. No. Està en vermell. Sí, ja. No passaré. Denúncia. Eh? Et posaran denúncia igualment. Ah, però en vermell no passaré. Tens de volta, comunitat-te. Denúncia de comunitat-te el cop. Bueno, diu que passis, que ja t'ho farem nosaltres Sant Verd. Ara ja no t'ho puc canviar el semàfor. I què? Que tranquil·la, que passes Sant Verd igualment. El que passa que ara ja no t'ho puc canviar, ho has tingut a dir abans. Ho canviaré quan surtis. És que ara Estàs no m'ho gravant deixaré. bé? Estic gravant, sí. Ah, m'està gravant? No, espera un moment, que si m'estàs gravant, truco els Mossos, un segon. Vale.